Justament avui hem sabut que un 97% de les dones han patit algun tipus de violència sexual sortint de festa de nit. Ho diu l'últim informe de l'entitat Noctàmbules. La majoria són comentaris sexuals incòmodes i les insistències davant negatives. Ara, una de cada 5 dones assegura haver patit violacions, és a dir, agressions sexuals amb penetració, amb o sense ús de la força física. La força, és important aquesta distinció perquè moltes vegades seguim pensant en les violacions com algú que fa un desconegut en un carreró fosc de manera molt violenta i a vegades la majoria de vegades les violacions es donen de manera diferent, aprofitant-se de la víctima quan està dormida, quan està drogada o quan està alcoholitzada, també per part de parelles, per part de persones conegudes. Als contextos nocturns, les agressions estan molt legitimades, diuen, pel consum d'alcohol i drogues i denuncien com es discrimina en funció del gènere. Per ells és un atenuant i per elles és un agreujant. Una impunitat que els agressors aprofiten, afirmen, per continuar perpetrant més violència sexual en els entorns festius.